Sóc el més vell cantant de llengua catalana, menjo tomàquets blaus a l'ombra del silenci. Sóc capaç lentament de ballar la sardana o d'aturar les bombes a l'ombra d'un silici. Si voleu cantaré un festival d'imatges cap a les illes de Nova York, somnis i somnis, aturats a l'entorn de pluges i paratges. Cantaré els experts fins a la fi dels silencis. A dins la cambra trista d'un nou hotel ben trist, la pluja lentament mulla l'obscur terrat on es dibuixen ocells i un món ja mai vist. El retorn és retorn i el món capgirat ens dona mil remors dels ocells sobre el fil. Demà de bon matí m'espera el suïcidi, però l'amor també se'n passarà el fil que lentament la porta als obscurs parisidis. Silencioses errors de Hitler i floretes són menjades pels rats oberts als rius d'idees. Ara m'aturo trencant llindars i portes, les ombres de la mort són abstractes quimeres. Phil Commander Cohen, aventurer de mort, arribes a la porta de mil canvis florits i obres els panys de cases i de portes. T'atures de cantar i sol es queda el crit.